Moltes gràcies per venir totes. Espero i confio, i si no ho heu fet, us animo a fer-ho, a visitar l'exposició que hi ha aquí al costat, de Dones en Moviment. Aleshores, en primer lloc em presento, jo sóc en Joan Ramon Riera, conseller de Cultura del Districte de l'Eixample. Em toca disculpar l'Eulàlia Corbella, que és la nostra consellera de Dona, que per malaltia li ha estat del tot impossible venir. Jo, molt ràpidament, si em permeteu, des del punt de vista de l'àmbit que a mi em toca treballar, que és la cultura, jo aquestes exposicions i aquesta actitud, i de fet el feminisme en si mateix, l'he de celebrar, perquè al meu entendre és la lluita pel canvi de les regles del joc i la lluita pel canvi cultural. I en aquest sentit jo crec que és no només aquest tipus d'accions de pedagogia, d'exposició, d'explicar, són necessàries, sinó que també és molt necessària l'organització social, l'acció al carrer i la presència de la dona en tots i cada un dels àmbits de la societat. Jo no hi afegiria massa cosa més. Convidar-vos a veure l'exposició i li donaria la paraula a la... Tarà. Cristina, és que el cognom no m'havia quedat, eh? La Cristina Borderies, que és la comissària de l'exposició, de debò. O sigui, val la pena visitar-la i us dic un per què, deixeu-me fer un per què molt ràpid. Perquè fa un plantejament, jo crec, sincer. Fa un plantejament sense mitificar. Vull dir, plantejant els èxits, però també els errors i els fracassos d'una lluita feminista que arrosseguem des de fa 40 anys, vull dir, d'encerts n'hi ha molts, tots hem fet coses molt ben fetes i tots hem fet coses de les quals ens podem criticar i podem plantejar. I jo crec que és bo, vull dir, si vols saber on vas, ja això ho diuen els clàssics, has de saber d'on vens, no? I jo crec que és important el saber d'on venim precisament per projectar-nos endavant i per seguir treballant per aquest canvi cultural i per aquest canvi de les regles del joc, que jo crec que en el fons no és més que seguir treballant per la dignitat humana. No? I dit això, jo no afegiria res més, li deixo la paraula a Cristina. Bueno, yo no quiero presentar la exposición porque, o el proyecto en general, porque ya lo presentamos en un acto inaugural que se hizo en el Born hace unas semanas. Y solamente quería decir que este proyecto sin las jóvenes aquí presentes no tendría su razón de ser. Porque lo que hemos querido precisamente con estas mesas, y hemos venido a Ricard Viñas y yo un poco, dado que es la primera que se hace, que el ciclo arranca aquí, que el proyecto arranca aquí, que hemos puesto muchísimo trabajo, muchísima ilusión en ello, todas las personas que colaboran, que realmente la acogida que ha tenido el proyecto ha sido fabulosa. Seguramente no están todas las que fueron, pero las que están sí que fueron y fueron partícipes del movimiento feminista en los años 70, pero el objeto de las mesas es crear un espacio para el diálogo intergeneracional y hacer un balance entre las propuestas del feminismo hoy y el arranque del feminismo en los años 70. Entonces, simplemente agradeceros vuestra presencia a las jóvenes que estáis aquí, vuestra presencia a las mujeres que habéis participado durante tantos años en el movimiento feminista, que sois las que estáis aquí, y gracias también a las que estáis en la mesa por hacer esto posible, porque sin vosotras esto no se hubiera podido hacer, y nada más. Bé, per part meva, com a comissionat de programes de memòria, de debò que el primer que vull fer és un agraïment a totes les tècniques que han fet possible que es produís un projecte i un programa com aquest. Perquè el cert és que la política de memòria del nostre govern es basa en dues grans pilastres. D'una banda, considerar que la memòria no és un deure, sinó que la memòria és un dret civil. I per tant, això genera una responsabilitat en l'administració, que és el de fer una política de garanties, una política garantista. Una política garantista que et doni justament això, garanties de que tothom qui vulgui
pugui accedir a la construcció de les imatges públiques del passat, que això és la memòria, i no pas cap altra cosa. No? Per tant, això el que genera és la responsabilitat de que aquesta garantia el que ha de fer és assegurar que hi hagin estructures de transmissió. I això és el que em preocupa. Generar estructures que transmetent doncs, no només generin el diàleg, sinó també un intercanvi de coneixements. En realitat, la preocupació fonamental perquè això succeeixi és que tot el que passi als 10 districtes. Això significa que els projectes commemoratius no siguin uns projectes exclusivament circumscrits o en un local o en un espai, sinó que tinguin una repercussió, una dimensió que generi doncs això, que generi coneixement, que generi comunicació. Això és el que vam fer pel 19 de juliol i ara hem fet un pas més que no ha sigut només el de descentralització, que no és suficient, sinó que també és el de cooperació. Ha sigut un primer pas d'organitzar una commemoració que dura pràcticament 10 mesos, per tant, que és una commemoració que és viva i que és activa i que fa un primer pas tímid per aquesta cooperació en les decisions finals de com es constitueixen taules, de com es constitueixen els productes culturals que s'han de consumir, etc, etc, i que, això ho torno a dir, no hagués estat possible sense la bona disposició de totes les tècniques que han participat en el projecte. No? Per tant, torno al que deia, generar estructures de transmissió. Les estructures de transmissió són molt diverses, van des de donar suport a entitats que ja existeixen, generar fenòmens nous, assegurar senyalitzacions, per exemple, i aquest és jo crec un espai adequat per poder comunicar per primera vegada que enguany iniciem una política de senyalitzacions de tots aquells espais que han estat importants per les insubmissions ciutadanes generant i buscant unes majors cotes d'igualtat. I en aquest cas és evident que els moviments femenins i feministes doncs, tenen els seus espais de referència, aquells que generen identitat en la seva pròpia comunitat i seran també senyalitzats. I espero doncs, que els debats que es produeixen aquí ajudin també aquestes senyalitzacions i en aquests projectes. I doncs res més, comencem avui i confio, espero i sobretot desitjo que sigui tot doncs, positiu i molt enriquidor per vosaltres i per nosaltres també. Res més. Sí? Se'm sent? Sí, perfecte. Bé, bona tarda a tothom. Gràcies per acompanyar-nos en un dia com avui. Jo sóc l'Anna Morero i seré l'encarregada de moderar aquesta taula avui aquí. M'agradaria explicar-vos que aquesta taula rodona no és una taula rodona a l'ús, sinó que l'hem plantejat una mica com un diàleg entre les ponents i el públic assistent. Un diàleg no només pel que fa que pugueu plantejar preguntes, sinó que pugueu compartir també les vostres experiències, d'acord? Perquè d'això es tracta, no? Com apuntava la Cristina ara a l'inici, de construir i de fer un intercanvi. Primer de tot, deixeu-me presentar-vos a les nostres convidades, la Carme Valls, la Montserrat Vilà i la Rosa Ros. La Carme Valls, totes són molt conegudes per totes nosaltres, però deixeu-me que les presenti igualment. La Carme Valls és metgessa, és directora del programa Dona, Salut i Qualitat de Vida del CAPS, del Centre d'Anàlisi i Programes Sanitaris. Ella està dedicada molt i molt a la recerca i a la docència sobre la salut dones i gènere. És autora de dos llibres, de molts llibres, però sobretot en destacant molt, dos, Mujeres Invisibles de l'any 2006 i Mujeres, Salut i Poder. Són dues publicacions que sobretot es centren a les diferències de gènere, a l'atenció a la salut i expliquen molt i molt bé com el patriarcat ha influït molt al desenvolupament de les ciències de la salut, que això de la Carme en sap moltíssim. La Montserrat Vilà Planes, la següent convidada, és presidenta de la Plataforma Unitària contra les Violències des de l'any 2002, des de l'any de la seva fundació. La plataforma és molt coneguda, fa molt
moltíssimes activitats, però potser una de les activitats més conegudes que fa és el Fòrum contra les Violències de Gènere al voltant del 25 de novembre, que ja s'ha convertit en un espai de referència a la ciutat i d'intercanvi entre les persones que treballen en l'àmbit de la violència. En el mateix àmbit, ella també és coordinadora de l'associació Elia. És una entitat que proporciona, facilita suport a dones que estan en situació de violència i també dintre d'aquest àmbit de la violència és cocoordinadora del grup de violències del Consell Nacional de Dones de Catalunya des de l'any 2004. A més, també participa a la Comissió de Dones del Pla Comunitari d'aquest barri, de la Sagrada Família, i comença la seva andadura, la seva activitat social, cívica i veïnal a l'any 70, on havia estat o ha estat vocal de la dona de l'Associació de Veïnes i Veïns del barri de la Sagrada Família. I per últim tenim la Rosa Ros, ella també és metgessa i va ser una de les fundadores del col·lectiu DAIA, o el col·lectiu de dones per l'autoconeixement i l'anticoncepció, que va ser creada a partir de les Jornades Catalanes de la Dona l'any 76, que van tenir lloc a la Universitat de Barcelona, i DAIA s'ocupava sobretot de proporcionar acompanyament, assessorament a dones que volien interrompre voluntàriament el seu embaràs o necessitaven anticonceptius que en aquell moment estaven prohibits en el nostre país. Va ser també membre de la comissió que va crear el primer centre municipal de planificació familiar a Torrellobeta i a més va ser una de les dones que va engegar el Centre Jove d'Anticoncepció i Sexualitat, més conegut com el CEJAS, que és un equipament de referència a la ciutat de Barcelona pel que fa a l'atenció a la salut sexual i reproductiva de la gent jove. Ha estat al capdavant durant 23 anys, fins al setembre del 2014, que va ser quan es va jubilar i per tant va deixar aquesta activitat. Només fer, abans de començar amb les preguntes, només fer 5 cèntims una miqueta sobre aquesta taula rodona. Els nostres cossos, les nostres vides, el títol és una picada d'ullet, és un picar l'ullet a una publicació de l'any 71, feta per i per les dones, publicada pel col·lectiu de dones de Boston, i que el que plantejava era una aproximació a la salut i a la sexualitat de les dones des d'una perspectiva feminista. És un dels textos de referència en el feminisme occidental perquè per primera vegada, o no primera vegada, però sí amb una repercussió molt important, posava sobre la taula i denunciava la manca del control que tenien les dones sobre el seu propi cos i sobre la seva pròpia sexualitat. I és que el cos de les dones ha estat històricament un espai d'expressió de les relacions de poder. El feminisme dels anys 70, tal com es descriu a la sinopsi d'aquesta taula, va posar en un primer pla la resistència a la construcció patriarcal del cos femení i revisava els discursos i les estratègies de resistència que hi havia sobre la sexualitat, la maternitat, la salut, al cap i a la fi el fet d'entendre com eren les dones. Amb la taula d'avui, l'objectiu de la taula d'avui és revisar les formes en què les dones dels anys 70 van desafiar aquests discurs dominants i patriarcals sobre el cos femení i a més sobretot conèixer quines van ser les seves estratègies per fer front, per fer resistència i per revoltar-se d'alguna manera contra tot això. N'estic molt segura que moltes de les lluites que ens explicaran i de les estratègies que ens explicaran avui les nostres companyes ens són molt familiars i ens són molt quotidianes perquè parlarem segurament d'avortament, parlarem del dret a viure una vida lliure de violència i són lluites que encara ara les tenim pendents amb la nostra agenda dels feminismes. Però si alguna cosa ens han ensenyat els moviments feministes és que els drets s'han de continuar lluitant i de lluitar aquests drets a les nostres convidades en saben molt. Així que, si us sembla, llenço la primera pregunta i a partir d'aquí comencem el diàleg. Potser la primera pregunta que em ve al cap de cara a les nostres convidades seria aquella que té a veure amb el context en el que comencen el seu activisme, la seva lluita, les seves iniciatives, la seva militància, en allò que les fa reaccionar i fer un pas endavant i el voler canviar les coses. Parlant del context sociopolític, de les vostres militàncies, quan comenceu i amb quin objectiu? Si us sembla, és una pregunta general i podeu anar contestant. Sí, comencem.
Ah, no s'ha de tocar gaire. D'acord. A mi em sembla que la lluita comença a casa, no? Amb la família, perquè aquesta és una situació, almenys, així l'he viscut jo. Jo vinc d'una casa doncs, absolutament republicana, amb una situació molt dura a nivell del franquisme, i suposo que això a mi em va ensenyar i em va donar doncs, una energia molt especial per lluitar contra les desigualtats, contra la injustícia, contra tot allò que realment doncs, el que feia era dominar l'altre i no deixar-lo ser lliure. Llavors, jo vaig fer infermeria a Girona, perquè sóc de Girona, llavors vaig anar a treballar a l'Hospital de la Vall d'Hebron i a l'Hospital de la Vall d'Hebron, en el moment encara del sindicat vertical, aquí hi ha una companya que es coneix molt bé la història, doncs, per què no et presentes, per què no fas de en el sindicat, no? D'enllaç sindical, i bé, amb tota la innocència d'un sindicat vertical que encara no havíem lograt, no? Un sindicat realment igualitari que pogués lluitar. Doncs ens vam introduir dins del sindicat, des de l'hospital, i allò va ser una lluita dura, difícil. I, però sempre tot el tema de la formació, d'estar junt, no sé, prop, no?, de les altres persones que volien aprendre, que volien canviar coses, sempre havia sigut una mica el meu camí, no? I després hi va haver una lluita molt important, l'any 72, que ens van fer fora, a mi em van fer fora com a enllaç sindical, perquè la lluita va ser molt forta dins, perquè, esclar, estàvem en ple franquisme i, per tant, tot allò, no?, que era una lluita dins d'una organització establerta, era alguna cosa que realment s'enfrontava a una situació molt difícil i molt complexa. Però havies de tenir molta empenta i havies de tenir moltes ganes de canviar coses, no? Llavors jo vaig anar al carrer, em vaig trobar sense feina, i a partir d'aquí doncs, vaig començar a estudiar medicina, al cap d'un temps. I a partir de les primeres jornades catalanes de la dona, que van ser un èxit, que va ser també una afronta a Catalunya molt gran per lluitar pels drets socials, pels drets polítics, pels drets personals, pels drets en salut sexual i reproductiva, tots els drets que tenien que veure amb la dona i que moltes vegades quedava al marge d'aquesta història, doncs van començar diferents comissions a treballar des de lo polític, des de lo social i des de la salut. Des de la salut es va organitzar un grup que es deia Dones per l'autoconeixement i l'anticoncepció l'any 77. Aquest grup, com ell ha explicat una mica, sí que realment doncs, acompanyàvem les dones amb aquesta decisió, no?, d'interrompre el seu embaràs i de poder viatjar fins a Anglaterra en aquells moments, després a Holanda, i tot un recorregut que seria llarg d'explicar, però que feia patir molt, no?, en aquestes dones que moltes vegades no havien sortit del seu barri, no havien sortit de casa seva, no havien sortit de la seva història particular. Però Daia va ser més que tot això. Jo penso que la importància és que érem moltes dones, vam ser moltes, algunes hi van estar més temps, altres no tant temps, però sempre discutíem tot molt a fons i posàvem molt èmfasi en pensar, en discutir, en reflexionar què era el millor, com ho podíem fer. I la realitat és que, esclar, ens vam lligar molt amb les vocalies de dones, ens vam lligar molt doncs, amb tots aquells altres grups socials que estaven de dones que estaven reivindicant i que estaven treballant en els seus barris. No? Però nosaltres estàvem pel dret a la salut sexual i reproductiva, que ara se'n diu així, el dret a la salut, encara que en aquella època parlàvem de planificació familiar perquè per nosaltres poder accedir a l'anticoncepció era importantíssim. Tenir els fills que volguessis, quan els volguessis i amb qui volguessis. No? Després, més endavant, hi va haver també la lluita per al divorci. Més endavant, bastant més endavant. Però en un inici, el dret a accedir, perquè teníem l'anticoncepció prohibida, vull dir, l'anticoncepció hormonal oral
va costar molt que es legalitzés i, per tant, havíem de fer de totes perquè les persones que decidien un mètode anticonceptiu podien accedir a ell, no? Per exemple, doncs, la col·locació d'un DIU. Hi havia persones concretes que eren les úniques que s'atrevien. Llavors els DIUs venien d'Inglaterra, llavors nosaltres les canalitzàvem. O sigui, no només era l'avortament, sinó era el post-avortament. Què significava, no? Quan tornaven d'interrompre l'embaràs i la seva, no? Les seves possibilitats de no tornar a quedar embarassades, que aquest era un altre dels problemes. Però també parlàvem molt de la sexualitat, parlàvem molt de la sexualitat alternativa, parlàvem molt, doncs, de la identitat sexual, parlàvem molt de l'orientació sexual. Vull dir que jo penso que vam ser molt capdavanteres a un nivell, almenys en el nostre grup, de poder tractar a fons totes aquestes qüestions. Però també estàvem per una maternitat volguda, vull dir, perquè nosaltres també havíem ajudat a tenir els fills de la manera que la dona doncs volgués, lliurement, a casa seva. Vull dir que moltes vegades aquesta era una altra de les nostres tasques. O sigui que eren tasques lligades totes a el que ara en diem la salut sexual i reproductiva, no? I amb aquesta qüestió doncs vàrem anar caminant fins que vàrem lograr el primer servei de planificació familiar municipal, quan encara hi havia els municipals no l'Ajuntament no democràtic a Barcelona, i en aquí vàrem estar unes quantes de nosaltres, que érem les que estudiàvem doncs, ja amb temes de medicina, infermeria, etc. Doncs vam estar lligades en aquesta comissió per tirar endavant aquest centre, i a partir d'aquí ja amb els ajuntaments democràtics es van obrir molts serveis de planificació familiar i nosaltres ens vàrem anar retirant de mica en mica, però tampoc sense deixar mai de tenir un lligam, perquè jo penso que totes nosaltres hem continuat molt lligades. Fixeu-vos el meu recorregut, vaig acabar fent medicina, ginecologia, joves, planificació familiar, vull dir que una mica el recorregut professional té que veure també amb tot el bagatge que portes i tota la lluita que has portat. I escoltant les paraules, no, del conseller, em sembla que sí que hi ha errors, és veritat, però més que errors, jo penso que els drets en salut sexual i reproductiva són uns drets difícils, difícils de conquerir, per aquesta qüestió de la masculinitat i la feminitat, molt difícils, en les que no es pot parar de lluitar mai, i que això és el que hem de tenir clar. Sí que hem de discutir, sí que hem de reflexionar, sí que hem de mirar de, no, de fer les coses doncs, el millor més ben fetes possibles, però seran drets que mai podrem deixar de buscar-los, de lluitar-los, de reivindicar-los, perquè ràpidament, fixeu-vos que en aquests moments hi ha molts drets que se'ns aniran a Norris, sobretot pues, en el nostre món occidental, amb les situacions que estan venint, no? Els Estats Units estan molt preocupats amb el que els hi pot passar ara, amb els pocs guanys, perquè sabeu que a nivell federal hi ha llocs que encara l'avortament està prohibit, etcètera, etcètera, però tots els guanys que hi havia en algunes de les federacions doncs sembla ser que poden anar enrere. Per tant, són uns drets que, com que toquen fibres molt sensibles de les persones humanes, doncs resulta que no podem baixar la guàrdia. Jo només us diria, no baixem mai la guàrdia per als drets en salut sexual i reproductiva. Bé, moltes gràcies per haver-me convidat. Jo començo el meu recorregut amb els calors del maig del 68. Quan entro a la universitat, de fet, als anys 70, de fet, primer jo estic amb el moviment universitari, segurament soc una miqueta més jove, per això encara als anys 70 jo començo a la universitat. I les meves primeres passes són per canviar el món i per canviar-ho tot, perquè en aquells moments, bueno, encara tenim el franquisme, encara que és el tardofranquisme, no? Però encara li queden 5 anys per la mort del dictador i encara queda molt de camí per canviar les coses amb la dita transició.
Aquells anys són molt convulsos a la universitat i jo doncs, començo a militar en partits i arriba el moment aquest que va haver-hi doncs, tota una dinàmica de fer la doble militància, de que si les dones estàvem al partit o estàvem a les associacions de dones, bueno, això és una història doncs, que és molt llarga, no?, d'explicar. Jo doncs, vaig començar en el moviment veïnal també, a participar en totes les lluites contra... Aquí les reivindicacions estaven compartides, no? Si ens dedicàvem a fer reivindicacions doncs, per tenir una escola bressol, per tenir unes coses al barri, o anàvem, i van haver moltes reivindicacions doncs, molt més concretes, no?, pel dret a l'avortament, lliure i gratuït, que això doncs, costava més, però que es va impulsar molt durant aquells anys, no?, durant potser cap als 75, no?, ja més cap a l'època ja de la transició i que es van començar a fer les vocalies de les dones en els barris. No? També vaig participar potser més obertament en les lluites a les fàbriques, van començar les dones també a haver-hi moltes lluites de dones que reivindicaven que no hi hagués discriminació laboral a la feina, com podeu veure això continua igual, o sigui, continua havent-hi una discriminació molt forta, vull dir, ara agreujada per la precarietat que hi ha, o sigui que ja em sembla que, com deia ella, una mica podem traslladar totes les lluites que fèiem llavors a ara i realment evidentment que hem avançat molt en el terreny dels drets de les dones, etc., però que hi ha unes coses pendents que continuen estan aquí, no? Estan pendents. No? Dèiem, en aquells moments dèiem amnistia per a les dones, per exemple, doncs perquè encara hi havia doncs, l'adulteri, no? que era castigat la dona que feia adulteri, o també la prostitució, estava prohibida. O sigui, una sèrie de coses que fan que, doncs, que jo en aquells moments doncs, m'impliqui en tot aquest moviment. No? Què més? O sigui, de fet, l'avortament, ja ho ha dit ella, encara continua ara, en aquests moments, molt greu, en aquests moments aquí a l'Estat espanyol, ens estan tornant a dir, va haver-hi una lluita molt forta i vam aconseguir que es tirés enrere, però continuen ara a veure si continuen canviant la llei, ara aprofitant que torna a estar el PP a l'Estat. No? Aquí va haver-hi tota una evolució amb les vocalies de les dones, o sigui, primer tots els partits van entrar, de fet, a lluitar dintre de les associacions de veïns. Després hi va haver-hi tot un retrocés, no? Perquè es va buidar, quan els ajuntaments democràtics, es va buidar totes aquestes associacions de veïns i amb elles les vocalies de la dona. Jo us volia també explicar doncs, el retrobament amb les vocalies de la dona, que va ser ja als anys 90, que jo vaig tornar aquí a estar aquí al barri amb la Marina, que ara és la presidenta de l'Associació de Veïns, i que vam començar a voler recuperar l'esperit de les vocalies de la dona. No? Perquè en aquells moments, de fet, va ser una de les lluites principals havia estat el de la planificació familiar, com ha explicat la Rosa, i l'any 98 ens van començar a tancar-se els centres de planificació familiar i aquí vam recuperar, precisament, vam voler recuperar la vocalia amb la lluita perquè no es perdés aquests historials que hi havia amb la planificació familiar als barris, que depenia dels ajuntaments, no només del de Barcelona, sinó que n'hi havia per tot. No? I en aquell moment va ser que vam intentar, a Sant Pau s'havia de fer un centre d'aquests, on passava de l'Ajuntament a la sanitat pública dels CAPs, no?
I vam començar per aquí, però resulta que amb tot això va arribar una dona que estava pagant el seu marit, que estava maltractada pel seu marit, i a partir d'aquí ens vam decantar més. En aquells moments també doncs hi havia una constància, o sigui, un context que ens ho permetia, que es va començar l'any 95 amb la conferència de Beijing, a començar a posar nom amb el que era la violència masclista. O sigui, començar a posar nom que potser abans no es havia hagut aquesta reivindicació més concreta i que, fruit de totes aquestes lluites que us explicava ara la Rosa, fruit de tot això, a la conferència de Beijing, que va ser una conferència internacional que es va fer l'any 95, es comença a posar nom a el que és la violència masclista. No? I a partir d'aquí, aquí al barri de la Sagrada Família, a partir d'aquí comencem a lluitar, està la Pepa, que se'n recordarà, comencem a lluitar perquè diem, anem al Consell de Dones i diem com pot ser que una dona que ve a demanar ajuda, només tingui l'EAT, que hi havia llavors l'EAT, l'únic lloc on es podia anar, i que fins i tot en altres llocs, com per exemple l'Hospitalet, ja hi havia el CAIT, que era un centre de recursos per dones, i que sent de la mateixa proporció de dones que érem aquí a l'Eixample, tenien molts més recursos ja que nosaltres. No? Bé, doncs aquí comença la implicació i comencem a fer el que després esdevé l'any 2002, que diem, no pot ser que només fem una cosa l'any el 25 de novembre contra la violència masclista, sinó que hem de treballar cada dia per la violència, perquè no hi hagi violència vers les dones. No? I comencem una formació aquí al barri, que va ser d'unes 50 dones, 25 dones que estàvem a les vocalies i 25 que eren tècniques del barri, amb Tamaia, que havia estat ja des del 92, havia nascut amb aquesta... tenia dins d'això la formació, i a partir d'aquí comencem a fer xerrades al barri, i llavors doncs, no s'havien fet aquí a l'Eixample encara, xerrades sobre la violència masclista. Bueno, no sé si després preguntaràs més coses més actuals, però sí que comencem a partir d'aquí a pensar que és necessari unir-se moltes en contra de la violència vers les dones, i el 2002 es crea la plataforma contra les violències de gènere, anem a cala dones, s'apunten doncs, dones que han estat lluitant durant molts anys, anem als barris i s'apunten associacions de veïns que també doncs, estan... I anem a buscar la ciutadania més de peu per arribar a conscienciar més amunt amb tot el que és l'esperit de les dones feministes i dels drets de les dones. Una mica ho deixo aquí i potser després... Ja. Sí. Molt bé. Mira, veig que les evolucions m'ha agradat molt aquesta taula perquè mira que ens coneixem, però ara m'he enterat de moltes més coses de les companyes que no sabia. O sigui que, clar, jo em sembla que ara dec ser la més gran de la taula. Vaig estudiar Medicina de l'any 62 al 68 i clar, el meu context sociopolític va ser clarament la dictadura. I en la dictadura vam començar a introduir-nos en el que era el sindicat vertical d'estudiants per convertir-lo en un sindicat democràtic d'estudiants. Les primeres experiències, podíem dir, van ser raríssimes, perquè primer de medicina enteneu que érem un 10% de dones, imagineu-vos que ara és exactament al revés, i a més el nostre degà, que ens va rebre amb les ungles, no li va agradar gens que les dones estiguéssim allà, amb la qual cosa el primer dia va expulsar a totes les que portessin un collaret de perles, però no sé per què, perquè va dir les del collar de perles, totes fora, i aleshores ens vam quedar al·lucinades, perquè les altres tampoc vam saber si havíem de sortir també, però no en portàvem, però vull dir, no, però les que portaven el collaret tampoc sabíem per què les havien expulsat. De fet, a mesura que el vam anar coneixent, que era un gran feixista com a degà, vam veure que era una persona que ja ens va fer la primera definició d'estudiant. Diu, vostè
ustedes son zapateros y ustedes tienen que ir a sus zapatos, zapatero a sus zapatos. O sea, nunca se miren nada ni estudien nada más que lo que tienen que estudiar. Llavors, ràpidament ja vam veure unes quantes que és el que no havíem de fer, que era això. Aleshores, vam intentar connectar amb una altra realitat que no era la de fer només estudiar medicina, sinó que vam muntar el Sindicat Democràtic, va ser un moment complex. En aquell moment s'estaven formant comissions obreres. L'any 66 vam estar tancats perquè vam constituir el sindicat i va ser el que es va dir la caputxinada. Però, des del punt de vista feminista, no hi havia color. Allà tot era masculí. Si us mireu només la foto de la caputxinada, veureu que no hi ha cap dona en l'escenari. A baix hi érem unes quantes. Unes quantes que, en principi, el màxim que érem, jo en aquell moment era secretària de facultat. El màxim que havia pogut arribar era a secretària. No es podia ser delegat ni es podia ser subdelegat. Però la caputxinada també va suposar que, com que, per exemple, jo en aquell moment era menor d'edat i, per tant, em van treure la primera nit per força, junt amb unes altres cinc, perquè, si no, eren acusats els nostres companys d'estupro, doncs aleshores vam sortir i vam organitzar les vagues, les secretàries, vam fer per primera vegada coordinadora de secretàries i vam muntar la vaga del districte dels 3 dies. Però, a partir d'aquí, doncs ja ens van tenir una mica de respecte. Però us explico perquè no totes les dones han viscut hem tingut que evolucionar de mons que no era així. Els partits d'esquerres d'aquella època eren molt masclistes i, per tant, les dones o feien el cafè o estaven a màquines i ciclostilaven, però difícilment estaven a llocs de direcció. Després van canviar les coses, perquè a partir del maig del 68, a mi això em va agafar fora i em va agafar propera a França, ja estava un temps a França i un temps a altres llocs, i aquesta experiència, que els últims anys de la facultat també va ser molt interessant, perquè van ser les dones que vam muntar la primera setmana de renovació universitària al districte de Barcelona, en la qual vam començar coordinant-nos amb les altres facultats, vaig conèixer la gent d'arquitectura, d'econòmiques, de dret, i per tant vam començar a veure que existia vida fora del que és l'estricte món acadèmic del que em tocava fer. A partir d'aquí vaig tenir contacte també amb grups europeus, vaig veure que l'evolució nostra era molt semblant als d'Itàlia, als de França, que a tots els havia passat el mateix, els estudiants havien revoltat, havien vist que no els agradava i allà no tenien una dictadura igual que la d'aquí, però no els agradava la situació. El maig del 68 va ser un revulsiu per tot això, i aleshores vaig començar-me a donar compte, em va agafar fora d'aquí, o sigui, jo no vaig poder estar al dia d'això perquè estava fora de Catalunya, però jo en els estudis que anava fent, perquè vaig anar a estudiar endocrinologia, vaig començar-me a donar compte, i vaig anar específicament a estudiar endocrinologia per estudiar el cicle menstrual, perquè a la Facultat de Medicina m'hi havien dedicat una hora, i vaig dir, em sembla que no està clar això, que un estudi d'una cosa que ens passa tant temps i tantes vegades, resulta que només m'hi hagin pogut dedicar una hora. Vaig anar específicament a l'Escola Iberoamericana d'Endocrinologia, que en aquell moment estava a Madrid. Llavors em vaig començar a donar compte de que les dones que hi havia a la sala d'espera, o sigui, que a la sala d'espera, millor dit, hi havia dones, i de tant en tant algun home. I els vaig preguntar, què els hi passa als homes? No tenen problemes de tiroides? No tenen problemes del cicle menstrual? Ja ho sabia, però no tenen altres problemes? Que no diabetis? No tenen diabetis? I ja els meus profes em deien, bueno, és que hi ha una diferència, en tenen més o així, però no m'acabaven de dir mai res clar d'aquest tema. Aleshores, jo us dic a dir que vaig començar a reconèixer que hi havia diferències atenent a les persones que tenia. Jo deia, doncs aquí m'estan explicant totes les dones el mateix i els homes no m'expliquen res perquè a més no hi són a la sala d'espera ni venen a consulta. Vaig veure que hi havia una diferència en emmalaltir que em va permetre venir aquí a Barcelona en un moment en què hi havia aquest centre d'anàlisi i programes sanitaris que havien muntat el grup d'esquerres del Col·legi de Metges que havia
governat un temps, però que va perdre les eleccions de l'any 84, i aleshores van muntar un que tenien el GAPS en aquell moment, Gabinet d'Anàlisi i Programes Sanitaris a dintre del Col·legi de Metges, i van muntar el CAPS. I em van convidar a fer una xerrada sobre l'ofici de fer de metge, i allà vaig conèixer una gent diferent que em va començar a entendre que potser sí que hi havia diferències entre homes i dones, i em van permetre doncs treballar en un lloc que era totalment masculí, menys una dona, però que a poc hem anat transformant en una altra cosa, que hi ha aquest programa de Dona Salut i Qualitat de Vida, que es va començar al 90. Però dels 86 als 90 vam començar a fer grups, a trobar-nos amb altra gent, d'altres mirades, i vull recordar aquí un sociòleg, el Jesús Marcos, que havia treballat també a l'Ajuntament de Barcelona i formava part del CAPS, que en una reunió de junta, que tot eren homes, els hi va dir: heu de fer cas a la Carme, que això que porta un camí que s'ha de tenir en compte. Aquest programa de Dona i Salut potser té futur, i aquí estem, en aquest moment. Hem durat 25, 96, sí, 26 anys, i continuem en aquest tema. I és una altra evolució. A partir de, doncs, dels 40 anys, en lloc de dir-me metge, em vaig dir metgessa, però m'ho vaig dir a mi mateixa. Jo vaig incorporar a la facultat en un moment en què podíem dir, teníem sort que poguéssim estudiar. Era veritat, teníem sort que poguéssim estudiar, però una mirada sobre la dona no la teníem. Ni la facultat la té, ni encara estem fent... Encara no es reconeixen les diferències en la malaltia entre homes i dones. O sigui que camp per córrer, drets sexuals i reproductius, i dret a les dones a que visquin la seva diferència i que puguin ser tractades en les seves diferències. Estamos en ello. Però encara estem aquí. Jo ho resumeixo així. Gràcies. Molt bé, gràcies per aquesta introducció tan interessant. Ara estava pensant que la vostra performance, la vostra trajectòria professional ha estat plena de dificultats, m'imagino, perquè en el context del que partíeu i en el context que ens trobem, suposo que hi ha dificultats moltes. No sé si us agradaria compartir amb nosaltres algunes d'elles, en el sentit de la vostra praxis professional, moviments socials... Sí, de fet, no sé, és que esclar, hi ha tantes coses viscudes, no?, amb l'edat que tenim, que és allò que no... I també estaria bé que tinguem una conversa, no?, el que hem dit, el diàleg, no? Però sí, és clar, jo a vegades quan em diuen, oi, ara no sé què fer, ui, que difícil això, i estudiar, i penso, bueno, el teu recorregut, però és clar, jo callo, perquè... D'entrada, com que jo no podia marxar de Girona, perquè a casa meva no em podien enviar a Barcelona a estudiar, i jo volia estudiar, doncs el meu recorregut va ser un. Va ser començar a fer el que podia fer a Girona, quan vaig acabar me'n vaig anar a treballar, vaig treballar 5 anys d'infermera, llavors quan em vaig fer enllaç sindical, quan em van despedir, em vaig posar a fer medicina, llavors ginecologia, i llavors tot el tema, doncs, de... I, esclar, amb la Carme hem tingut molta relació contínuament, perquè, clar, ens hem dedicat una miqueta a coses que s'han assemblat molt i que moltes vegades hem compartit, no?, perquè no deixa de ser, doncs, el tema de la dona. I avui ha sigut molt divertit perquè, mentre operaven el meu home, a la Platón diu, ai, vosaltres sou metges? I dic, sí, jo sóc ginecòleg. Diu, ara et faré una consulta. I llavors l'infermera m'ha agafat a part i m'ha tingut... Doncs 15 minuts amb una història de que havia sigut atesa precisament per un ginecòleg, que és clar, li havia donat una informació i jo he intentat a veure com anava, però la història és com es tracta aquest tema des de la ginecologia masculina. És molt curiós, en alguns casos, no tots, en alguns casos. Però avui m'ha donat a treballar l'exemple, entens, d'una situació que dius, però com pot ser que en comptes d'informar bé que sigui la dona la que és propietària, no?, del que ella té, del que li passa, del que ha de fer, del que sentirà, del que ha de sentir.
no? I que tu el que fas és proporcionar-li informació perquè ella ho pugui interioritzar, perquè aquest, això és l'important. I per mi aquest ha sigut el meu recorregut. Donar sempre tot allò que tu saps, perquè l'altre sap coses. I si tu no escoltes l'altre que sap coses, no pots ajudar que sàpiga el que tu saps. Aquest és un tema molt important en medicina. Aquesta, jo penso que és la part més important, no?, de la professió. Però, esclar, aquesta professió, llavors, has de saber de temes socials, bueno, t'has d'apropar als temes socials, t'has d'apropar als temes educatius, t'has d'apropar als temes formatius. O sigui, nosaltres, com a DAIA, no he dit tot el que fèiem, però xerrades, informació, formació, i després anar a formar els altres. Tot això vam fer un recorregut i un periple per tot Catalunya, que no ens ho podem imaginar. I alguna vegada, no, encara ho recordo, Arbúcies, anant a parlar d'aquest tema, teníem els caciques d'Arbúcies, que eren els d'una de les empreses que encara existeix, Jocavi, encara existeix, els teníem a darrere les cortines escoltant a veure el que deien per veure si ens havien de fer fora a la xerrada. Això ho recordo, això devien ser els anys 78, 79. Recordo aquella angúnia de sentir darrere que algú es remenava, saps? I ens vigilaven, no? Ens vigilaven quan anàvem a llocs d'aquests. Però el que deia és això, que jo penso que és clar, quan fas atenció des de la medicina, que és el que has escollit i que és el que t'ha agradat, doncs no pots deixar de tenir els peus a terra i aquesta relació molt més propera, no solo de zapatero a tus zapatos, sinó a los zapatos de los demás, perquè una mica és el poder arribar a una relació important. Llavors jo m'he dedicat molt també al tema de comunicació, verbal, no verbal, m'he dedicat molt al tema d'entrevista, com a algo que penso que és importantíssim, doncs per el que és una bona atenció, per el que és una bona informació i per el que és una bona lluita feminista. Perquè si no, si tu quedes per tu, i si no ho comparteixes i no ho... És molt difícil que puguis fer que avancem junts, no?, una miqueta. I per això jo deia que el tema aquest dels drets i el tema de salut sexual i reproductiva és una cosa sa. N'has de parlar amb la dona, n'has de parlar, no? Perquè si no, sempre queden petits forats, no?, que es van omplint d'algo que se silencia i que després no pots acabar de donar tota la informació que tu tens i la que ella té ganes de rebre. Sí, aquest home. Bé, jo, com que no tinc... O sigui, dintre de la meva professió jo he sigut economista i no he tingut unes resistències així, no? Però bueno, dintre dels moviments socials sí que hi ha hagut totes aquestes resistències que us deia una mica la Carme i que ens hem trobat moltes vegades que dintre dels moviments socials sempre es deixa... el que ens en diu el tema de les dones sempre es deixa per més endavant, saps? O sigui, una mica quan amb les lluites polítiques o amb les lluites per reivindicar, no? Pues sempre, pues, clar, el tema social, que el tema dels drets socials, no sé què, sempre abans que els temes dels drets de les dones, perquè sempre poden esperar, no? Una mica jo és aquesta la resistència que m'he trobat ja potser des de la universitat, no? Perquè jo vaig començar, doncs, això als anys 70 dintre la universitat i allà també, o sigui, sempre era més important qualsevol cosa, no sé, fins i tot, no sé, me'n recordo un any que va haver-hi aprovat general a l'autònoma, que jo hi era, perquè havíem fet tantes vagues que els professors van dir que... I a dins dels temes no hi havia manera d'introduir cap de les reivindicacions, doncs, fins i tot de l'avortament i tal, o sigui, sempre eren discussions més elevades, no? Potser una mica jo dintre del moviment el que remarcaria és aquesta resistència que hi ha hagut en moltes fins i tot revolucions, no? Bueno, començant per la Revolució Francesa, ja, encara que anem molt lluny, però vull dir, començant per allà, no?, que els drets humans, els drets no eren universals, sinó que només eren pels homes, no? Llavors, potser jo penso que és de remarcar que això ara potser està canviant una mica, però jo penso que queda encara, queda. Quan parlem
No sé, ara potser està canviant una mica, tu, Marta, no sé què pensaràs, potser amb aquests nous moviments que han sortit, el 15M i tal, jo penso que ha començat a canviar una miqueta això, i ens tenen més en compte el que és les dones i les reivindicacions dels drets de les dones. Penso que el futur és... soc optimista. Doncs, amb dificultats, com que ara he tingut temps de pensar-me-les, així seré més sintètica, però l'avantatge de parlar la tercera, és que, primer de tot, la primera dificultat que vaig tenir és la carrera, perquè el meu pare, que era cirurgià vascular, em va agafar a part i em va dir: jo t'aconsello que de cap manera puguis fer medicina. Les dones mai seran reconegudes com a metgesses. És que no pot ser. O sigui, és impossible. Vaja. I que, per tant, fes farmàcia. Fes farmàcia com la tieta, que tinc una tieta farmacèutica, que vendràs pastilles, et guanyaràs la vida. Però quina manera de complicar-se la vida? Tindràs que anar a fer dissecció, tindràs que estar fatal. O sigui que, primera barrera, vaig dir: de cap manera jo faré metgessa, a part que jo anava acompanyar-lo a fer urgències quan era, quan anava, perquè no hi havia ràdio en els cotxes en aquell moment, i quan havia d'haver-hi una urgència, doncs jo tenia que anar amb ell per anar parlant i que no s'adormís, perquè anàvem a la nit, a capellades, a tal, a fer una infiltració, i clar, després m'explicava l'urgència, i em deia: veus, aquest metge, si hagués atès millor això, això no passaria. Bé, doncs jo ja anava una mica preparada. Per tant, primera dificultat, que la meva família pensés que poguessis fer una cosa diferent. Segona dificultat, l'entorn no animava gens a que féssim cap especialitat que no fos pediatria, perquè si eres dona feies de pediatra, perquè eres, bueno, una prolongació de... De fet, les primeres metgesses de Catalunya tenim el llibre de la Dolors Aleu, que ella va dir, es comprometien, l'Aleu i la Martina Castells, ho tenen escrit, que elles mai contractaran homes. Elles sempre visitaran només dones i nens. Ho tenen escrit perquè les deixin estudiar i perquè les deixin fer el doctorat, perquè si no, figura que no ho podries fer. Doncs jo vaig seguir-les a elles sense saber-ho, no les coneixia en aquell moment, i el primer que vaig fer és pediatria. La sort de la vida és que la primera nena que vaig haver d'atendre era una nena que el jefe del servei, que en aquell moment era el Nen Jesús de Sabadell, em va dir: aquesta nena és lletja. Jo vaig dir: no, doctor, aquesta nena li passa alguna cosa, però no sé què li passa, però té una cara raríssima. I ell em deia: no, és lletja. Bueno, vaig tenir que anar a la biblioteca a estudiar totes les cares que vaig poder trobar fins que vaig veure una cosa que semblava que era possible, i les monges d'Estranquis van portar la nena a un centre nou que es feia en aquell moment a Barcelona, que era a Cetir, que estava en un piset del carrer Montaner, perquè li fessin una gammagrafia. Havia nascut sense tiroides i aleshores això, per això feia, tenia una cara especial. Això em va provocar una discussió amb el que d'allà, que em va dir: mai a la vida treballaràs perquè a sobre has fet una cosa en contra meu. Però la nena va poder rebre el tractament en el moment adequat, perquè si no quedava subnormal, i és quan em vaig passar cap a l'endocrinologia, però hi vaig deixar de fer pediatria, i bueno, jo crec que està, que bé, vaig tenir una bona experiència, però també me'n vaig donar compte que havia escollit pediatria per seguir-la corrent estereotipada. Llavors jo, una dificultat que veig en les metgesses i en totes les professionals és poder-se saltar els estereotips de gènere que hem tingut en el nostre cap des de petites, o sigui, i això pues, va costar lo seu. Una altra dificultat és, per exemple, que et respectin els homes d'esquerres a les opinions polítiques que tinguis. O sigui, sempre és, en el moment que parlava una dona, tots parlaven entre ells, i després quan parlava un home s'escoltaven. Llavors jo deia: escolteu, al final, estratègies que he hagut de seguir la vida, si no m'escolteu, escolta, callo. Però enrona. Dic: no, si no estàs escoltant, no et contestaré, o no enraonaré, esperaré que escolteu. Que això entre les dones no m'ha passat. O sigui, quan hem parlat, cada una ha dit el que li ha semblat. Tant, hi havia una dificultat a crear també el teu propi discurs polític, perquè si no t'escolten, no tenen la teva opinió, no tens discurs, perquè no l'has pogut elaborar. I, per últim, en el tema salut, pues, el que sí vam veure des de l'any 85, que vam fer el primer
primer congrés de tecnologia mèdica i qualitat de vida, és que em va agradar el CAPS perquè el CAPS, el seu ideari, posava fer a les persones protagonistes de la seva salut. Jo deia, doncs, més protagonistes que les dones, que no pintem res, a veure si les fem protagonistes d'alguna manera. Per això vam crear la revista Mujeres i Salut, hem fet una red de professionals a tot Espanya perquè i veure que amb el que havien lluitat els de salut sexual i reproductiva, que ja era un dret, jo deia, doncs, el dret també a la salut complerta. Me'n recordo una intervenció que vaig haver de fer com a diputada del Parlament, que li vaig dir al conseller d'aquell moment, i vaig dir, escolti, les dones no només són una matriu amb potes, per tant, no és només sexual i reproductiva la seva salut és complerta i l'han d'atendre en totes les seves dimensions, i això també costa, i està costant, i encara no tenim la ciència de la diferència. I posar les més dificultats. Vale. Us sembla si obrim un torn de paraules al públic? Perquè em sembla que tenim un públic que té molt a portar i molt a dir. I si us sembla, obrim torn de paraules o compartir experiències, perquè era una mica aquesta idea. Hola, s'escucha? Mira, bueno, me he encontrado con esta sesión informativa, ¿no? Y me parece bastante bien. Quería hacer un par de preguntas. Bueno, realmente el movimiento feminista no lo conozco, o sea, no es algo con el que tenga mucho conocimiento, pero bueno, es un par de preguntas a nivel general. Sería para la interlocutora de la derecha. ¿Rosa Ros o Carme Valls? Carme. Pues entiendo que a nivel, bueno, ¿cómo ve el entorno político a nivel del feminismo hoy en día? A nivel de primera línea de política, a nivel de partidos, ¿en qué partidos está mejor representado el feminismo hoy en día? A nivel de Cataluña, a nivel nacional, eso era una pregunta. Después, segunda pregunta sería para la compañera que está a la izquierda. Quería preguntarle, ¿los derechos tardan mucho en conseguirse? Se han luchado mucho desde los años 60, 50, desde la Guerra Civil también se luchó por el feminismo. Se pueden perder muy rápido, también ha dicho usted. ¿Hay base, bueno, en el feminismo, en la lucha de base, ¿no? tanto de los derechos de los ciudadanos? ¿Hay base actualmente de gente que pueda mantener esa lucha? ¿De gente que se ha creado en un entorno totalmente diferente al de ustedes? Ustedes se crearon en un entorno de cambio de una dictadura, de una creación de sindicatos, de partidos. Ese entorno ya no, hoy en día no existe. Quiero decir, la gente que hoy en día tiene que o está tomando relevo, si no tiene esas bases, si no se ha cocinado en ese entorno, ¿Cómo puede mantener esa forma de ver la lucha o mantenerla? Gràcies. Gràcies. Us parece si recollim alguna pregunta més, si així podem fer també més fluid el diàleg, d'acord? Tenim per aquí la companya amb el micro, si algú s'anima. Gràcies. A veure, m'ha agradat molt la vostra exposició, però em sembla que potser hem de fer com un salt d'enrere en endavant i veure tot el que es va sembrar i al mateix temps el gran camp de flors noves que hi ha dintre el feminisme. El gran camp de diferents posicions al mateix temps sense els afrontaments que vam tenir al començament entre partits, dones de partits i dones independents com jo, per exemple. O sigui, i que avui
sabem donar-nos les mans molt millor del que en el nostre naixement, diríem, vam saber fer. I jo crec que un dels reptes que tenia i que avui està totalment renovat és la gent jove. O sigui, actualment jo crec que les nostres filles potser no són militants, però sí que les, quasi podria dir, les netes joves són feministes i ja no es deixen trepitjar, com potser ens van trepitjar nosaltres, han trepitjat a les nostres filles i han hagut de fer front, doncs, perquè tenen una mare feminista, i les netes a l'institut ja no es deixen trepitjar i comencen la universitat d'una altra manera. I em sembla que això és tota una collita que és prometedora, perquè doncs, nosaltres el que plantegem és un canvi de vida i la vida en el centre. I encara és veritat el que vam sembrar amb avui de situar la vida en el centre i no els valors econòmics, polítics i tal, portats des del patriarcat i des del capitalisme, diguem-ho clar. Gràcies. Alguna pregunta més que recollim? Gràcies. Bueno, volia dir una cosa que me l'ha suggerit la presentadora, que ha parlat de feminismes. I no és el feminisme, o sigui, és que és el feminisme, no és el feminisme avui dia, és els feminismes. I que això és una gran aportació que el feminisme, al meu entendre, ha fet a tots els moviments socials. I penso que això s'ha de tenir en compte que els que parlen, que no saben massa de feminisme, que tinguin en compte que estem parlant de feminismes, que és una altra cosa, que indica que hi ha una complexitat i unes diferències que també estan en el món, però que nosaltres doncs, comencem a reconèixer-les i que si el món ha de funcionar, ha de reconèixer les diferències. No? I llavors doncs, em sembla una aportació bueno, de feminisme. Gràcies. Alguna pregunta més, Cristina? Sí, yo quería volver un poco al título, ¿no?, de la mesa, el nostre cos, les nostres vides, i per lo que ens ha explicat Rosa Ros de la seva experiència en salut reproductiva, és possible que puguem dir que un dels temes principals de la lluita dels anys 60 i 70 en relació al cos de les dones té molt a veure amb la sexualitat, que probablement va ser un dels centres de reivindicació, de reflexió i de reivindicació, la sexualitat, la reproducció, amb tots els problemes de l'avortament, però també dels anticonceptius, etc. No? La pregunta seria una mica per totes. Quin paper juga avui encara el tema de la sexualitat en el feminisme, des del punt de vista de la reflexió i de la reivindicació sobre la llibertat i l'autonomia sobre el propi cos, però també, com ha explicat la Carme, s'ha obert, diguéssim, una problemàtica molt més àmplia, no? Que en els anys 70 reivindicàvem els anticonceptius i despenalització de l'aborto, però que ara possiblement, digo posiblemente, pero es una pregunta, ¿eh? Posiblemente el tema de la sexualidad es un tema más, pero que el cuidado y la reflexión sobre el cuerpo femenino tiene, digamos, otros ejes, otros núcleos más amplios. Y bueno, quería saber un poco vuestra posición. Y segunda pregunta sería, cuando los centros de planning pasan a la red pública, creo que es evidente que se gana mucho, pero querría yo saber si en algún sentido cambió la forma de abordar la salud reproductiva al pasar a la red pública y si se pudo perder algo. Vale. Si us sembla, responem aquestes preguntes i després, si de cas, tornem a obrir. Sí? Ja és.
A veure, a la primera pregunta, no, del company. De fet, a veure, la vida és una lluita. I la lluita és una cosa que la comences quan, segons el lloc on estàs, on has nascut, on has anat a raure. Fixa't ara, per exemple, la gent doncs, que vol emigrar, no? I que vol arribar a altres llocs per tenir una possibilitat, quina lluita està fent, i és una lluita tremenda. No? Jo penso que tenir una base de lluita com la que vam tenir nosaltres, bueno, era molt forta, és veritat, era molt contundent, i no ens feia anar potser una miqueta dirigits. Però, de fet, jo penso que ara hi ha més possibilitats de lluita i que hi ha molta base per lluitar, que és una mica el que ha dit la Cristina, també, o el que ha dit la Carme, perquè, de fet, dintre de les universitats es pot parlar aquest tema, dintre del tema laboral es pot tractar, en els sindicats també hi ha la Comissió de la Dona i s'estan treballant temes de la dona. Vull dir que jo crec que és un tema que s'ha anat infiltrant, d'alguna manera, jo et diria, infiltrant. I llavors, amb aquesta infiltració, es pot fer de més i de menys. I llavors, pues, cadascú en el seu lloc. Hem vist, esclar, hem vist partits polítics que han canviat molt, també, i que la seva situació en aquests moments ens fa patir perquè ha canviat tant, que diem, bueno, tenen en compte totes aquestes històries guanyades o estan per allà barrejades perquè el que interessa són altres coses. És veritat, això. Però jo penso que es tracta de en el lloc on estàs i dels feminismes, que deia la Marta, que realment són diferents moments, diferents llocs, diferents situacions en les que es tracta de veure la diferència. Perquè jo sempre dic, hem de caminar cap a la igualtat, però des de la diferència, perquè som diferents. I jo penso que aquesta és la gran veritat que hem de tenir clar. Homes i dones ens hem d'entendre, ens estimem, ens volem, ens desitgem, etc, però som diferents. I llavors aquesta diferència és la que ha quedat molt minvada amb la dona, que jo sempre dic que a vegades quan diem els homes hi surten guanyant, alguns homes, no tots, que també jo penso que també ho hem de dir, això, alguns homes, perquè n'hi ha que pateixen molt les conseqüències d'altres homes, d'altres homes. Per tant, bueno, és un tema de lluita de la vida, i llavors pots veure en el lloc on estàs, petites cosetes, anar fent, vull dir que depèn molt del moment que et trobes i el que hi ha, no? Vull dir que jo penso que aquesta seria una miqueta. I també et contestaria, no? Bueno, el que deia la Carme, no? I després, la història de la sexualitat. És que aquest ha sigut un dels meus temes d'anys i panys, no? Però és complicat, perquè aquest necessitaria una conferència important. Però sí que la sexualitat, per això abans he dit que és un tema molt sensible, que toca molt íntimament, que és una situació que moltes vegades la sexualitat és utilitzada, bueno, com a objecte, no? És utilitzada en els mitjans de comunicació, la publicitat, no sé què, que s'utilitza de tal manera que de vegades hi ha molta confusió amb aquest tema. No? I llavors, ara amb les tecnologies de la informació noves, doncs tot això també ha fet que es revolucionés molt i tornem a tenir una situació en la que s'ha de reflexionar, s'ha de tornar a parlar, s'ha de dir què passa aquí, perquè no tot es pot fer, no tot és possible. Jo és que penso que aquest és un tema, el tema dels límits, no? Llavors, la sexualitat és importantíssima perquè la tenim des de que naixem i és algo que és vital, la sexualitat és vital, vull dir, per això omple tants espais i tantes històries, però és clar, s'ha de viure pues, amb llibertat i a més gaudint-la, no? I llavors aquest és un tema complex i complicat, perquè també amb tota la història, a mi em sembla molt important doncs, que l'homosexualitat en aquests moments es pot tractar com es tracta, que la transsexualitat ha sortit sobre la taula, perquè això era un patiment terrible, vull dir que això és molt important, però el que hem de veure és com s'utilitza des d'altres cantons i com nosaltres ho hem de poder, no, tenir-hi una miqueta a la vista posada, la reflexió, els límits, no? Perquè és un tema molt complicat, no és fàcil. I en canvi és una cosa tan íntimament, no, de la vida i
i nostra, no? En tots els sentits, perquè quan parlem de sexualitat no parlem de, només d'erotisme, no parlem de sexe, estem parlant, no?, de relacions humanes, de, no?, de compartir, d'espais comuns, de moltes altres coses. Llavors, esclar, aquesta sexualitat que té a veure amb l'afectivitat, amb les relacions, amb la comunicació, amb el gaudi, amb el cos, també, amb els sentiments, amb les emocions, bueno, és complicada. I esclar, jo m'he dedicat anys i anys i anys a atendre i escoltar tot aquest tema i per això us deia... Però a vegades fa patir molt la sexualitat. I llavors has de, has d'escoltar molt bé, perquè hi ha lo social que s'hi embolica, hi ha, no?, la relació, no?, familiar, de la parella, de l'altre, no? I hi ha moltes coses, doncs, que esclar, s'han de tenir en compte moltes coses, com la salut, com la Carme diu, perquè al final és un tema de salut general, la sexualitat, o sigui, perquè pot emmalaltir, pot donar problemes psicosomàtics, pot donar de tota mena. És deixar anar una llança, però és que és molt... És un tema molt, molt ampli. Jo voldria el fil de... O la violència, sí, perdona, exacte, perquè no... Sí, però el no, fil, allà, no, allà. El fil... Que fa petita, sí, el fil, el fil de lo que dius. Nosaltres, com a plataforma, fem molts tallers a les escoles i com a plataforma, bueno, estem al cas de lo que és una lluita molt gran, que és la violència sexual. O sigui, la violència sexual també sempre es deixa per un altre capítol. O sigui, s'ha parlat molt i s'han posat moltes mesures i s'ha avançat, penso que aquests últims anys s'ha avançat molt amb les mesures polítiques que s'han posat i les lleis que hi ha hagut, però la violència sexual sempre s'ha deixat com en un raconet. O sigui, ara s'ha vist en els últims temps, heu vist als diaris, doncs que ha sortit que no, que la violència sexual al carrer. O sigui, el no poder anar, la por que ens pot fer a les dones anar pel carrer a certes hores perquè no siguis assaltada. I la reacció que hi ha, fins i tot per les forces de seguretat, a això. O la reacció que hi ha a la judicatura. És a dir, avui dia una dona que pateix un atac sexual pel carrer li és molt difícil que... els jutjats primer se la creguin. O sigui, encara ens sembla que sí que ha avançat molt, oi? Tu, Carme, deies, ha canviat molt les coses, però encara els jutjats, quan una dona és violada, no?, encara se la posa en dubte el seu relat. Se la posa en dubte moltes vegades amb altres també tipus de violència, però amb la violència sexual pràcticament sempre. Se li pregunta que què feia... O sigui, què feia aquelles hores de la nit pel carrer. Se li pregunta que com és que anava amb una faldilla curta. O sigui, se li pregunten coses tan estúpides, diria, si em permeteu la paraula, o sigui, tan fora de lloc que no pot continuar. O sigui, s'arxiven la majoria de casos de les dones que s'atreveixen a anar amb un jutjat a portar a que ha estat violada, no? Si, bueno, amb detalls ja escabrosos, no?, de si ha estat penetrada o no ha estat penetrada, si, o sigui, com si la violència sexual només fos la penetració, com si no fos un atac que ja t'assaltin pel carrer, encara que no t'arribin a violar del tot, que diuen ells, no? O sigui que això de la violència sexual, com tu dius, és complexa, perquè a més, doncs, per exemple, els instituts, quan anem ara a fer tallers als instituts de prevenció o tal, també es veu que, així com sí que és veritat que la joventut, doncs, té més possibilitats, tot això que tu deies, encara no perceben aquesta violència sexual, no la perceben. O sigui, moltes noies... que la seva parella les obligui a fer les relacions sexuals sense que elles vulguin, no perceben que això és una violència sexual. I no es percep dintre del matrimoni, també. O sigui, nosaltres que tenem a dones que pateixen violència, l'últim que et diuen és que et pateixen violència sexual.
sigui, el primer, doncs, tota la violència psicològica que permet... Tot, però la violència sexual està com amagada, no? O sigui, ni tan sols reconeguda per les dones. O sigui que, penso sí que és un tema de tota una conferència, però sí que pels drets de les dones és molt important el discurs aquest i que, com tu deies, els feminismes doncs són molts, però que els drets de la dona a no tenir por d'anar pel carrer, el dret de la dona a viure la seva sexualitat com vulgui, això encara està a les beceroles i per la gent jove, que és molt important. O sigui que és molt important el fer aquest canvi, no? És veritat que hi ha moltes més possibilitats en aquests moments, la gent a la universitat, però penseu que el safareig, per exemple, que està al costat de la Universitat Autònoma, està tipa d'atendre a noies universitàries que van i els han dit que els seus propis companys amb relacions esporàdiques, amb una festa o això, les han violades o acompanyant-les, perquè allà queden les coses, les festes aquestes que es fan amb descampats, que les han violades dient-los, vols que t'acompanyi, i pel camí les violen. O sigui, que, i tot això queda molt per fer, molt per fer i molt per d'això. No? Només dir que, també hi ha poquet, que les possibilitats de lluita, el que deia el senyor que ha parlat primer, no? I comparat amb el que deies tu, Carme, o sigui que jo penso que els reptes actuals, tot i que evidentment queden tots els rols encara a les escoles, la coeducació no ha estat introduïda encara a l'escola, no? S'entén l'escola mixta com si fos la coeducació, però no la coeducació com una experiència de que hi ha homes i dones al món per tenir l'experiència de la vida i com una... respecte a les identitats, etc. La coeducació encara no està implantada i això fa que hi hagi més violència contra les dones després, no? A l'edat adulta, i que tenim molts reptes, però que sí que és veritat que les dones, avui dia les dones joves, les nostres netes, que dius tu, les nostres, estan en un moment que jo penso que poden avançar molt, no? Hi ha molts tipus de feminismes en aquests moments, hi ha moltes noies joves, molts ateneus, moltes dones que estan disposades a que no les trepitgin i a tirar endavant i que fins i tot estan posant encara començant a canviar les relacions entre els homes i les dones. No? El que deia abans amb aquest moviment de l'11M, pues, obligant a que es parlin les dones, o sigui, que escoltin amb una dona i després amb un home, coses tan senzilles com aquestes, o parlant en femení, perquè de fet totes són persones, no? Entendre això, o sigui, jo penso que també sóc optimista en aquest sentit. Pues, jo estava pensant en entre les preguntes que no solament hi ha molts feminismes, sinó que dintre, a més dels feminismes, que al final, quan el company deia el entorno político, ¿no? Que tenemos en este momento, cómo ha cambiado y qué ha permitido. Home, els feminismes sempre han volgut defensar els drets de les dones. Per això mai es pot equiparar feminisme amb masclisme. Per això, quan diuen és otro... No, el feminisme defensa el dret de les dones a ser, a viure amb les seves diferències, a ser visibles, perquè el patriarcat sempre ha intentat que el que feia la dona no es veiés, que a més, si per casualitat es veia, sempre fos considerat com inferior, i si poguessin, a més, poder controlar o posseir qualsevol cosa que fes. Clar, en els partits polítics, hi ha molts partits polítics que ja en aquest moment no crec que cap partit polític que jo ara penso de boca no dirà mai que no defensa els drets de les dones, no ho dirà mai. El problema és que inclús les mateixes dones que hi treballen poden tenir unes mirades diferents sobre el que és el dret de la dona i sobre com defensar-ho. Jo aquí sí que ho internalitzo en el cos. Estamos en la mesa de nuestros cuerpos, nuestras vidas. Bueno, pues, per exemple, vaig poder participar, gràcies a la Carme Alemany, que em va presentar la Caixa Kauppinen, amb un grup europeu on hi havia finlandeses, russes i franceses, i vam analitzar el paper polític de com havien participat les dones a la política i com això s'havia reflexat en la seva salut. Hi havia una diferència de salut entre les polítiques franceses i noruegues. Per què?
perquè les franceses, per exemple, feien més hipertensió i van tenir alguns ictus i alguns altres tipus de repercussió sobre la seva salut cardiovascular quan va participar en política. I les noruegues no. Llavors ens vam preguntar quina diferència hi havia en aquesta participació política. Totes eren polítiques, totes eren diputades, però unes havien fet uns problemes de salut que no havien fet les altres. La diferència era que quan participes en el món públic hi ha dones que creuen que hi són per mèrits propis, perquè són llestes, són bones i són soles. Elles ho fan. Ho fan a l'estil home. O sigui, l'estil home és, bueno, jo com el Gary Cooper en Solo ante el peligro, jo de jo a jo i jo soy bueno. Però, en canvi, les noruegues feien una altra cosa, que era basar-se la seva participació política en el món feminista de les que havien sortit. O sigui, les noruegues que vam analitzar, havien sortit de moviments associatius feministes. I, per tant, no anaven soles, anaven amb les que hi havien anat, amb les que coneixien en el camí i es donaven la mà, com deia la Carme Alemany, que està passant. Llavors, aquestes tenien menys problemes de salut, o sigui, repercutien elles menys en els seus cossos la participació política que en les que anaven de llaneres solitàries. O sigui, com que jo vaig tenir aquesta experiència abans de ser diputada, per si les mosques m'afectava a mi la salut cardiològica, passava cada 2 dies pel CAPS, el dematí, abans d'anar al Parlament, allò, per no perdre el contacte amb les companyes, i per si de cas, mantindrem un contacte, perquè no és només estar en un partit polític, és com hi estàs i amb quins contactes tens, no? O sigui, els partits polítics tenen el problema d'un partit polític, que és partit, per tant es parteix. Té un problema la gent que hi participa, perquè a vegades no està totalment d'acord amb la direcció i a sobre té el problema que potser dintre de la direcció pues, troba gent que no és gens, bueno, que és masclista claríssimament. No, llavors aquests tampoc et deixen parlar o no pots participar. Clar, si tu tens molt clar què vols, no, aleshores no t'afecta la teva salut, però si no tens el contacte amb l'entorn, llavors a mi em va sorprendre molt aquest treball, perquè les franceses anaven de solitàries i això m'hi he trobat a vegades amb debats polítics amb dones d'altres partits. Hi ha dones de partits que creuen que elles estan allà perquè són bones i per això estan en contra de les quotes, de la participació, perquè diuen, no, si jo sóc bona, jo estic aquí perquè valgo mucho i soy abogada de l'Estado i mira, a mi he passat totes les oposicions i les he aconseguides. Vale. Pues, sí, enronen molt de pressa, són molt ràpides, sí, perquè han tingut que fer oposicions. Però han perdut el contacte amb una realitat i és del món on venim i alguna vegada se'ls escapa dir perquè mi madre me dijo, dic, hombre, pues sola no estabas, perquè tu madre te abrió un camí, no? O sigui, perquè clar, elles diuen com si elles soles fossin les polítiques. No, en el món de la política venim d'algun lloc i les que es creuen que venen perquè elles són tan bones no se n'en recorden dels seus orígens. Ara, en boquilla defendemos els drets de les mujeres. En la pràctica s'ha d'aprofundir molt més. Perquè et pot passar, i en esto te contesto a ti, Cristina, que sí, que en este momento yo creo que la defensa de la salud y del cuerpo de las mujeres y de nuestras vidas es muy revolucionario, porque tienes que meterte en unos temas que no se habían profundizado. O sea, no se habían profundizado la sexualidad, es un aspecto, y la sensualidad. A ver, nos meteremos algún día en el CAPS, hicimos unas maletas didácticas para que las mujeres mayores entendieran que en la vida hay muchas maneras de tener placer. Y entonces el placer de la sensualidad, de los sentidos, ya puede ser una fórmula de trabajar mejor nuestros cerebros y de trabajar nuestras vidas. Pero en formas de violencia estamos viendo que hay violencias en el acto médico. O sea, no solo la violencia sexual, sí, ahora ya te digo la violencia obstétrica y la violencia en la relación médico-paciente, que podemos ejercer también las mujeres contra otras mujeres, precisamente no escuchándolas, no minimizando su opinión, no escuchándolas, como que el Centre Jove de Sexualitat siempre había escoltat a las dones y ya nos había donat exemples y l'escolta ya es una máxima. Pero això, per desgràcia, entre las retallades, la pressió y el considerar, oh, totes tenen dolor i cansades, tu, que
que pesades, doncs arriba un moment en què la tensió que es fa amb el cicle menstrual inexistent, o sigui, no és que se l'arreglin, i si no, anticonceptius. O sigui que els cossos i la relació metge-pacient també adolece de que encara no s'ha profunditzat aquesta relació i no respecta la diferència, perquè si en la facultat de medicina no t'ho ensenyen, que bueno, gràcies a Elia, que ens ha proporcionat aquest any la possibilitat de fer unes jornades a la Facultat de Medicina, que l'any passat també van fer els mateixos estudiants, jornades crítiques de formació sobre la salut. Llavors, ja van dir jornades crítiques, fantàstic. I vam anar totes les... Cada un, ens van convidar a diferents xerrades, però vam poder dir tot el que vam voler. Bé, doncs no sabeu, la d'estudiants que han escrit, això t'ho dic per allò dels joves, que deia la Carme Alemany, estudiants que em diuen, això que diu que a l'acte mèdic hi ha violència, on ho puc trobar? Llavors, passant la bibliografia, elles saben que a Suècia també ho estan estudiant, que ja hi ha qüestionaris sobre això, i ja comencen a veure-ho d'una altra manera. Però tot i així, clar que ens falta molt camí per fer, perquè en els temes de mortalitat precoç i de mortalitat prematura, ara aquí he fet un estudi que ens han encarregat sobre un informe sobre la salut de les dones a Barcelona, ens ha encarregat l'Ajuntament al CAPS. Escolteu, hi ha mortalitat prematura de dones, i no pel càncer de mama ni el de pulmó. Haurem de treballar moltes coses que ens estan passant. Sembla que està relacionada amb temes ambientals, ja ho sabíem en el CAPS, perquè ja hem fet coses de salut i medi ambient, perquè hi ha molts aspectes de salut que potser abans no ho havíem vist i ara tindrem que plantejar-nos-els. La causa de mortalitat cardiovascular encara és la primera entre les dones, però les demències i l'Alzheimer fa fredat. I aleshores, d'acord que vivim més anys, però així no els volíem viure. Per tant, algú s'ha de posar a estudiar bé que on hem de prevenir aquestes coses. Aleshores, clar, hi ha moltes maneres d'abordar la cos i la vida de les dones, moltes. O sigui, hi ha les dones que treballen la lactància materna, les que fan el part a casa, les que lluiten per les desigualtats, les sindicalistes que estan sempre en primera fila protestant per el que està passant ara amb les urgències al carrer i que, en fi, avui sentia unes declaracions que no vull discutir perquè de la conselleria d'avui que m'han esfereït, ara mentre venia cap aquí, home, si ens farem un pla per d'aquí 2 mesos, quan haurà aparegut l'epidèmia, ja els d'urgències ja estaran o morts o estaran en un altre lloc. Bueno, hi ha coses que ens criden al cos i que moltes feministes estan lluitant, cada una en el seu camp. I per tant, a dintre dels partits polítics, en conec de més o menys feministes i més o menys... en fi, però jo els dic sempre, si vols preservar la salut i ets política, tu no deixis mai el contacte amb les associacions de dones d'on vens, per si un cas, perquè és del que tenim evidència científica, que pot ser que durarem una mica més i podrem donar una mica més de guerra. Aquesta és l'experiència que te puedo dar en nuestros cuerpos, nuestras vidas, la política i les associacions. Mejor, más sanas en asociaciones y menos depresión. Les dones que van a associacions de dones, i això també ho tenim amb evidència científica bona, comparat, tenen menys depressió que les que estan tancades a casa. O sigui, que també ho sapiguem, els moviments, bueno, quan vam ser moviments veïnals o quan vam fer, totes les que participaven, podries dir, oh, és clar, estaven exaltades, eren així, però no, a més de la exaltació que te puede producir estar en un ambient positiu, etcètera, etcètera, no, el contacte amb altres, és socialitzar-se al final, ens permet veure les coses de forma més relativa, pues, més sanes, més saludable, estar associada. Y si eres política, no deixes l'associació. Ja està. Resumen. Només una cosa volia dir, que és que hem dit allò de la planificació familiar i potser després no hem contestat molt. Bueno, més que res perquè com que vam tenir l'experiència aquesta, que aquí la vocalia vam estar precisament en aquell moment, no? Jo penso que sí que es va perdre molt, perquè per un cantó, perquè es havia fet d'una manera molt pionera, es havia fet un altre model d'atenció. I aquí encara estem discutint els models d'atenció, perquè amb violència també, o sigui, a tot arreu, o sigui, als serveis socials,
ara amb tècniques de l'Ajuntament i tot, tenim que discutir encara quin model d'atenció fem. Fem un model d'atenció assistencialista, de que l'assistim amb aquella senyora en aquell moment, o li donem eines perquè pugui tirar endavant. Bé, vosaltres amb salut igual, no? Però vull dir que també amb psicologia, amb atenció, i amb els centres de planificació familiar, doncs hi havia una escolta, hi havia un tractament, un model d'atenció que ja era pioner en això, i això s'ha perdut molt. S'ha perdut molt al passar a l'atenció pública. Això és una de les coses que volíem fer i no vam fer, de fet, aquí, perquè ens vam posar amb lo de violència, però jo crec que això és important de remarcar. No? Sí, però s'han perdut coses i s'han guanyat coses. Bueno, jo penso que sempre hem de ser positius. Bé, positius, positius. No, i ho dic perquè... Clar, hi ha serveis de salut sexual i reproductiva que sí, que no, sí. Que no, que val, que el que vulguis, però mira, Catalunya en aquests moments és el que té l'abord farmacològic més alt de tot Espanya i que triplica els altres. Per què? Perquè hi ha hagut un esforç d'aquests serveis i, per tant, hi ha coses, entens, que, bueno, que s'han batallat i s'han lluitat i s'han aconseguit, i a mi em sembla molt important, és que acabo de veure les últimes dades i he pensat, home, doncs és molt important que la dona pugui decidir com vol, no?, accedir a interrompre l'embaràs i si ho vol fer, doncs, farmacològicament o ho vol fer amb instruments, i això jo penso que és molt important. I, bueno, les dades és que no tenen res a veure amb totes les del reste de l'Estat, eh? Vull dir que... Per tant, hi ha coses que jo penso que s'han lluitat i que el professionalitzar-se més, d'una manera més, si vols tu, sanitària, doncs s'han aconseguit coses, no? Aquest és un tema. L'altre és que hi hauria d'haver més relació, pues, amb el que era com abans, les vocalies de dones, els centres, una situació, doncs, més propera per poder anar-se retroalimentant. I aquesta, doncs, és més complicada, perquè com que era municipal, doncs, era molt més fàcil, perquè sorties i entraves molt més fàcilment del teu municipi. No. O sigui, jo diria que aquesta potser és una de les importants, no? I després, doncs, que hi havia persones que en dèiem consultores que estaven a dintre dels serveis, que eren dones del barri i de les vocalies que havien entrat i que havien après a escoltar i que havien après a parlar, doncs, de tots aquests temes. D'una manera i propera. No, propera, Però, bueno, jo penso que, és clar, no tot pot continuar sent com era i dintre de tot, si ho analitzem, s'han fet moltes coses, se n'estan fent. Ara, el que fa patir és la crisi, que crea violència, no? I crea aquesta cosa de la possessió, i crea altra vegada aquesta violència més sexual i més de tot tipus. I tot el que està passant, no només a nivell, no?, més de les persones, sinó el que està passant a nivell social i polític. I és que jo penso que això té molt a veure amb tot aquest tema que dèiem de cossos, vides, salut. I després les dones soles, tu deies, esclar, és que la dona, com que viu més anys, hi ha una soledat tremenda de dones molt grans, que aquesta també deu ser una història complicada i complexa. No? Bueno. Molt bé. Hem passat una miqueta del temps que teníem previst. No sé si volíeu fer alguna pregunta més. O alguna, sí. Algun comentari. I si no, deixaríem aquí, la Carme. La Carme Alemany. Va, doncs l'última. No, crec que no. No, tenim, què, un parell de minuts? Sí. Jo volia portar una mica la vostra experiència, com aplicar-la als adolescents. Jo tinc una preocupació amb els adolescents ara, perquè tots nosaltres no ens movem amb Instagram, els influencers, i els nostres nanos i noies, sobretot, es guien per això, no? I fa un temps, per exemple, la pàgina adolescents.cat, que és una de les pàgines més llegides per adolescents, la notícia més vista era una noia que havia subhastat la seva virginitat per internet. I estava argumentat, ho publicaven perquè una part d'aquests diners els havia donat a una ONG. Vull dir que el context ha canviat tant que jo no sé, ara els barris i on són les noies és a Instagram, és en aquests llocs. Abans eren llocs físics i ara hauríem d'anar aquí,
no? Però m'agradaria, no tenim temps, no? Però una mica com la vostra experiència, com es podria aplicar amb aquest nou context, que no hem parlat gens de xarxes, però que les nostres adolescents són les dones adultes del demà. I això no hi ha qui ho controli, no hi ha ningú allà. No vull dir un control, senzillament una observació del que està passant. Gent que ho controla, hi ha gent que ho controla. I jo penso que hi ha professors, i hi ha blogs sobre aquests temes de professors, molt interessants, perquè n'hi ha que estan molt al cas amb aquestes qüestions. Clar, els adolescents són molt atrevits, aquesta és la història. Jo, com que hi he treballat 23 anys, són molt atrevits i poden a vegades deixar anar coses d'aquestes com qui, jo què sé, que sembla qui sap què. Després, la història és com els altres companys moltes vegades són els propis que posen els límits, vull dir, perquè això nosaltres ho hem vist. Amb temes, doncs, per exemple, d'anorèxies, bulímies i tal, i de venir companys al centre a dir tinc una amiga que necessita ajuda i que jo no sé com donar-li, que voldria que vosaltres... O sigui, ens esvera molt això, però després hi ha una altra part. Teniu confiança. Atents? Sí, hi ha aquesta confiança, no? Sí, perquè, sí, tampoc, saps... No, si el problema al final no és l'altre adolescent, que és el mitjà que això ho reprodueix com una notícia... Aquesta és la història. Acceptable. Com si no sé què, perquè si és adolescents.cat, home, a veure, hi ha coses que hi hauria d'haver una mesura de dir, escolta, això no es publica. Clar, el no haver aconseguit un canvi, el no haver aconseguit un canvi sistèmic, sinó que al final, tant als CAPs com a les escoles, resulta que són individualitats de persones que són les que transmeten aquest enfocament. No haver aconseguit que sigui sistèmic, això es podria publicar si realment la vida fos al centre, deia ella, no? Aconseguir que la vida fos al centre de la política, no passaria d'aquí. Sí, però això és molt complicat, perquè no hi hauria la llibertat. Llavors, també és que és un tema. És un tema molt important. Sí, que ho és. Valdria la pena que penséssim algun dia més a pensar-ho, perquè aquesta notícia i la que va sortir l'altre dia, que hi ha un augment d'utilització dels prostíbuls des dels 18 anys entre els nois d'aquí, bueno, a mi em va deixar pensant que de quina sexualitat hem parlat. Molts nois estan aprenent la sexualitat en pel·lícules porno a casa seva de molt tipus i, per tant, sí, segurament hem d'abordar-ho d'altres maneres, més, però n'hem de parlar. Està bé, jo he tingut experiències molt interessants amb les mosses d'esquadra, que he tingut que parlar amb elles molt per altres temes i perquè elles estan vigilant el ciberassetjament, que hi ha un assetjament sexual per internet, i han tingut que viure molts casos i tenen moltes idees. O sigui que jo, reunió, si la fem, amb les mosses també, perquè han pensat molt a aquests temes i tenen una mirada de gènere que m'he quedat molt contenta de compartir amb elles algunes experiències. Dels anys que portava dones amb violència, em deien, si no viene con sangre, no me la lleve. Jo dic, si la llevo con sangre, ja estarà muerta. Ara, que la mossa et diu 30 maneres d'utilitzar el sistema perquè tu puguis sortir de l'atzucat quan estàs amb una violència, doncs, i amb les que assetgen sexualment, tenen un respecte per elles i tal, que jo he pensat que això ho havíem de treballar conjuntament, perquè tenim actors socials amb mirada de gènere ja que no els teníem abans. I això està molt bé, és un avenç també. Sí, jo només afegiria una cosa que a mi em sembla que és important per als adolescents. No, ara no sé què volia dir. Bueno, tinc tantes coses, però amb aquest tema de la d'internet. Ah, sí, sí, el que deies tu, ja fa temps, que els nanos utilitzen molt la prostitució, una mica més massa. Aquest tema sí que té molt que veure realment amb el que s'ofereix des de diferents mitjans i des de televisió i des d'internet i és així. Llavors, una de les coses que nosaltres havíem treballat molt és la por, el que nosaltres observàvem dels nanos, que semblava que tot el que era fantasia es podia fer realitat. I aquesta és la història. Llavors, què és fantasia, què és realitat, es pot fer tot. I llavors la història és enfocar-ho precisament en diferència de gènere i dir, bueno, clar, nosaltres moltes vegades havíem de treballar i la teva companya això li agrada i tu li... O sigui, moltes vegades fer aquesta diferència, entens? Perquè és una cosa molt més,
masculinitzada, però després la noia es veu com obligada per oferir-se en aquest... Saps? És un tema que sí, que s'ha de treballar, però s'ha de continuar. És que s'haurà de treballar sempre, això, eh? Perquè quan se'ls desperta la sexualitat... Sí. Sí. Sí, bueno, només dir que amb el tema aquest el tractem molt amb els instituts i tot, però és clar que és un conjunt, vull dir, no és el tema de si Instagram funciona així, és com eduquem, com socialitzem a les nostres generacions en aquests moments, com l'estem socialitzant, perquè no és això, és quines pel·lícules els hi donem, quina atracció a la violència els hi donem, vull dir, això és el que s'ha de canviar i s'ha de treballar, m'entens? O sigui, és més global que no el punt només de quin... Vamos, penso jo, no? Que sí, que aquí el moment aquell, què passa en aquell moment, no? Però com que no podrem limitar les pel·lícules que veuran, no, els hi hem d'estimular el sentit crític, sí, perquè sí, puguin exacte, saber exacte, què faran i el sentit de desig i de vida, i que es vol més divertit fer coses d'una altra manera. Pues a veure si els hi encomanem la idea de que s'ho poden passar millor, s'ho poden passar millor. Sense violència. S'ho poden passar millor. Sense molt bé. Doncs... moltes gràcies a totes per ser-hi, per acompanyar-nos, i moltes gràcies a les companyes de la taula per les interessants aportacions. Fins aviat.